Hola! Avui aprendrem a fer preguntes i aprofitarem per repassar vocabulari sobre els estudis i la feina. Som-hi! Per fer preguntes, sovint fem servir els interrogatius. Són mots com què, qui o com que ens serveixen per demanar informació. El què, concretament, serveix per preguntar sobre accions o coses. L'interrogatiu va al principi de la frase, seguit del verb, com per exemple, què vols ser de gran? Què estudies? Filologia hispànica, aquí a la UB. Filologia anglesa, estic al quart any. Estudio química a la UB. Què estudies? Arquitectura. Es nota molt que menteix perquè no em mira els ulls. Estudio enginyeria industrial. També pot ser que l'interrogatiu vagi precedit per una preposició, com de o a. Per exemple, a què es dediquen els teus pares? De què treballes? Ara estic al Museu de la Xocolata, estic fent tallers amb nens, tallers amb nens que venen a experimentar amb xocolata, també amb adults, fem tastos, maridatges amb vi i xocolata. Molt bé. És guai. Podem venir? Treballo a l'estiu perquè soc de Menorca i faig de cambrera, però per poder pagar-me el pis aquí a l'hivern i tot. Però sí, a l'hivern no treballo aquí, només estudio. I de què treballes? Doncs de cangur i també de cambrera al Palau Sant Jordi. Doncs ara mateix estic fent classes de repàs a un nen que està fent primer de batxillerat, de mates, química... Per és la preposició que acompanya més sovint el què. Per què significa per quina raó. Per què vas triar aquesta professió? Perquè em pagaven. Perquè em permet com tenir horari flexible i compaginar-ho amb la universitat i tot. Perquè a Menorca a l'estiu hi ha molta feina i és una bona manera com de guanyar diners així com més fàcil, quan no tens experiència laboral. Doncs, de cangur perquè em va sorgir, la meva veïna m'ho va proposar i com està, és literalment al pis de baix, per tant em va superbé. I de cambrera, doncs, perquè volia escoltar els concerts al Palau sense pagar, per tant, és una bona alternativa. Serà molt intel·ligent. La vaig triar perquè sé el dur que és fer el batxillerat tecnològic, que es passa molt malament amb les assignatures i em fa il·lusió poder ajudar aquest nen que més el conec. Hi ha una altra manera de preguntar per la causa o el motiu, que és l'estructura què ho fa que. Per exemple, què ho fa que tens aquesta feina? Què ho fa que estudies això? Perquè vaig començar una carrera, vaig començar a fer ADE, ho vaig deixar perquè no m'agradava, i aquesta carrera, pel tema de l'anglès i tot, m'agradava, i literatures, històries i tot, vaig estar mirant el pla d'estudis i vaig decidir ficar-me en estudis anglesos. Un altre interrogatiu és el qui, que ens serveix per preguntar sobre persones. També pot anar precedit d'una preposició, com ara amb. Per exemple, qui és aquesta noia? O amb qui treballes? Qui és el teu professor preferit? Blanca Ripoll, perquè és molt bona professora, sap transmetre molt bé i és genial el procés d'aprenentatge amb ella. Ara d'aquí, la Josefina, que ens fa expressió oral, perquè és una professora així com molt... que es preocupa molt per motivar-nos i tot. Qui és i per què? Vaig tindre una primer de literatura que es deia Mussarra, de cognom, que m'agrada moltíssim perquè ensenyava molt bé, es notava molt que tenia molta passió per la literatura i crec que és com el professor que més m'ha marcat, un de primer, ara estic a quart. Hi ha hagut de molt bons, però sobretot el Mussarra. La meva profe d'alemany, la millor profe d'alemany que he tingut, la Cristina Zamora, del Balmes, la millor. Doncs una professora que vaig tenir a quart d'ESO, que feia llatí, que es deia Glòria, i que es preocupava molt pels seus alumnes i em va ajudar molt. Per cert, si voleu seguir millorant el vostre català, heu de saber que si us feu membres de la nostra comunitat tindreu accés a les llistes de vocabulari i als exercicis que fem per tots els nostres vídeos. Us en podeu informar a easycatalan.org/membership. No podem confondre el qui amb el quin. Mentre que qui és invariable, quin té 4 formes segons el gènere i el nombre, que són quin, quina, quins i quines.
serveix per preguntar sobre una persona o cosa concreta dins d'un grup de persones o coses. Per exemple, quina és la teva assignatura preferida? O quins són els teus objectius professionals? Quines feines has tingut fins ara? He fet, a part de les classes particulars, també he fet de cambrer durant una època i, bueno, mitja jornada i tal, i ja està. Sí, sí. Bueno, pues sempre he treballat de cambrera, però bueno, així feina com més por amor a l'arte, per dir-ho de qualque manera, vaig estar fent d'entrenadora de peques, bueno, de bàsquet. D'entrenadora de patinatge i de cambrera. Doncs l'estiu passat vaig treballar amb el meu tiet, que té una empresa i fa com projectes així, i vaig poder fer com una mica de pràctiques i ja començar a experimentar en el món laboral. Hi ha dos interrogatius més que també són fàcils de confondre, el quan i el quan amb T final, que en molts parlars del català és muda. El quan sense T fa referència al temps. Per exemple, quan és el teu aniversari? Quan vas començar els estudis? Fa 4 anys, el 2019. Fa 3 anys. Bueno, sí, aquest és el tercer any. Quan vas començar la carrera? Fa 2 anys, el 2021. El 2020, fa 3 anys, sí. Estic a tercer també. En canvi, el quan amb T serveix per preguntar una quantitat i també té 4 formes: quan, quanta, quants i quantes. Per exemple, quant costa un grau universitari? O quanta estona has tardat en arribar a la feina? Quantes hores treballes a la setmana? No, faig unes 3 hores setmanals o 4, depèn de la setmana i del que em demanin els alumnes, però adaptat, més o menys. I quantes hores fas classe a la setmana? 20? I de treballar, quantes hores treballes? 5 o 6. És que feim de dilluns a dijous, però tenim com horaris. O sigui, potser començàvem a les 8 però acabàvem a les 12, o a vegades començàvem a les 10 i acabàvem a les 2. Jo crec que feim un horari bastant accessible, o sigui, hi ha moltes carreres que fan més hores i és molt més pesat, però no mos podem queixar. Doncs faig 2 classes d'1 hora i mitja a la setmana, llavors 3 hores. I quantes hores vas a classe, més o menys? Fem classe de dilluns a divendres i sol ser des de 8 a 12 o la majoria de dies fins les 2. I quan treballes, quantes hores treballes seguides, per exemple? Bueno, pues entre 8 i 10. L'interrogatiu que ens serveix per preguntar pel lloc és on. Per exemple, on és la teva facultat? Afegint-hi una preposició, també podem parlar de direcció o procedència. Per exemple, d'on vens? O cap a on vas? On treballes? Abans treballava a Aigües de Barcelona. Doncs al Museu de la Xocolata, que està a Parar de Triomf. O sigui, o una cafeteria o un restaurant o... Doncs, de cangur vaig a un parc i doncs, estic allà amb el nen, i de cambrera doncs, al Palau Sant Jordi o a l'Estadi Olímpic, si són concerts molt grans. I per últim, fem servir l'interrogatiu com per preguntar sobre la manera com es fa una acció. Per exemple, com es fan servir els diacrítics en català? Si voleu saber, us deixem aquí l'enllaç. Com vas triar la carrera? Doncs, a batxillerat estava fent el batxillerat científic, tecnològic, i el que més m'ha agradat és física, i vaig estar entre unes quantes carreres d'aquest estil, i al final vaig escollir mates i ja està. I estaves entre més d'una carrera? També m'agradava filologia catalana i estudis literaris, però al final em vaig decidir per filologia hispànica i no tanco mai la porta en el futur fer una altra carrera. Doncs, a l'institut teníem com una web que es deia un portal, llavors vaig buscar com de l'àmbit que m'agradava totes les carreres que hi havia i vaig anar descartant les carreres que no m'interessaven i em vaig quedar amb arquitectura. Doncs bé, ja està. Estava resistent. M'has dit superbé. Super. Doncs em vaig informar una mica a la llista d'enginyeries, més o menys quina em cridava més l'atenció i era el que realment jo volia fer, que és aquesta part de les industrials. Amb el com també podem preguntar per la causa o el motiu d'alguna cosa. Amb l'estructura, com és que? Per exemple, com és que parles islandès?
Hi ha altres maneres de formular preguntes que no requereixen els interrogatius què, qui, quin, quan, on i com. Sovint són les preguntes que fem per obtenir una resposta de sí o no. Són frases que es converteixen en interrogatives amb l'entonació. Per exemple, estudies en aquesta facultat? O t'agrada la teva feina? Aquesta mena de preguntes que tenen resposta de sí o no també les podem començar amb un que. Per exemple, que parles català? O que vindràs demà? I fins aquí el vídeo d'avui. Ara, si voleu xafardejar sobre els estudis i la feina de l'equip DigiCatalan, ja sabeu com preguntar-nos-ho. Adeu!